És la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre la situació del personal de l'Administració de Justícia. És presentada pel grup parlamentari de Junts i per fer-ne l'exposició té la paraula el diputat senyor Isaac Pedrós i Suárez. Perfecte. Sí, gràcies, Cesc. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies, Cesc. Gràcies, president. Bon dia a tothom. Junts presentem aquesta moció perquè conseller, si és per aquí, bon dia, gràcies. Doncs com deia, Junts presentem aquesta moció perquè l'estabilització compleixi la seva finalitat, és a dir, corregir l'abús de temporalitat, reduir la precarietat i reforçar el servei públic, tal com vam comentar en la interpel·lació. De fet, és evident, i vostè ho ha dit diverses vegades, l'Administració de Justícia afronta un moment de transformació profunda i aquesta es pot presentar com una modernització basada en estructures, aplicacions informàtiques o canvis de denominació, però la justícia moderna també necessita plantilles estables, coneixement acumulat i professionals que coneguin els procediments, els jutjats, la nació, el dret propi, la llengua catalana i la realitat del servei públic a Catalunya. El procés d'estabilització derivat de la llei 2021 havia de servir per corregir l'abús de temporalitat i corregir i protegir que les persones que l'han viscut durant anys. Però la seva aplicació està provocant l'efecte contrari. Professionals amb anys de servei poden i seran destituïts mentre algunes places no són ocupades, queden vacants o han de ser cobertes altra vegada pel personal interí. Aquesta situació afecta especialment, com bé deia, el personal interí de llarga durada i els lletrats substituts. Persones que acumuleu experiència, coneixement del sistema, del català, dels sistemes propis i arrelament i compromís amb el servei públic. Conseller, prescindir d'aquest capital humà, insisteixo, i li vaig dir l'altre dia diverses vegades, debilita la mateixa Administració de Justícia. Per això, la moció avui el que demana principalment és transparència. Una exigència que per Junts per Catalunya és elemental. O dit d'una altra manera, algú de vostès no vol transparència? El govern té l'obligació de presentar dades públiques desagregades sobre l'impacte real dels processos d'estabilització. Al Parlament de Catalunya volem saber quantes persones han pres possessió efectiva, quantes persones eren personal interí de llarga durada, quantes persones han demanat excedència o baixa i quantes places han tornat a ser cobertes per interins. Sense dades no hi ha diagnosi i sense diagnosi ja li vaig dir que no hi podia haver ni pot haver-hi política pública seriosa ni rigorosa. També demanem una revisió jurídica immediata, d'acord amb la doctrina del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Repassar l'abús de temporalitat no pot consistir simplement a substituir unes persones per unes altres o cessar-les avui i contractar-les el mateix dia. Ha de ser una repressió efectiva, proporcionada i dissuasiva. I quan la normativa estatal sigui insuficient, la Generalitat ha de defensar davant de l'Estat les reformes necessàries. Aquesta moció també reclama un pla de protecció i retenció del coneixement acumulat als jutjats catalans. Modernitzar no pot voler dir perdre experiència, memòria institucional i capacitat operativa. Conseller, el govern tenen l'obligació de planificar, anticipar-se i aprofitar aquest coneixement. També reclamem que l'antiguitat, el coneixement de la llengua catalana, dels sistemes propis del país, tinguin un pes central en els processos de selecció, provisió, estabilització, continuïtat i reorganització del personal. La justícia a Catalunya no pot funcionar d'esquena a la seva llengua ni a la realitat dels jutjats del país. També demanem constituir una taula específica de treball amb les organitzacions representatives, inclòs SICAP Justícia
i amb representants del personal interí i dels lletrats substituts per escoltar els professionals, analitzar l'impacte real de l'estabilització i acordar mesures que evitin precarietat, desordre i pèrdua de talent. Diputats, aquesta moció estableix que estabilitzar no pot voler dir desorganitzar o desestabilitzar. Modernitzar no pot voler dir buidar la justícia de memòria, de llengua i experiència. Modernitzar ha de voler dir reforçar-la i protegir qui l'ha mantingut dempeus. Per tot això, diputats, els demanem el seu suport. I per si algú té dubtes, aquesta moció recull recomanacions molt serioses de la síndica de Greuges. Moltes gràcies. Gràcies, senyor diputat. Hi ha dos grups parlamentaris que hi han presentat esmenes i, en primer terme, per defensar-les en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula la diputada senyora Anna Balsera i Marín. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. Si em permeten, començaré per un agraïment al company diputat Isaac Padrós per la presentació d'aquesta moció que ha presentat Junts sobre la situació del personal de l'Administració de Justícia. I és que, de fet, en aquest faristol, quan parlem de l'Administració de Justícia, sovint parlem d'altres àmbits, però hi ha alguns que ja fa temps que parlem de la situació que viuen moltes dels treballadors i treballadores que s'hi dediquen, que són els que coneixen cada dia la situació de l'Administració de Justícia. I, per tant, començaré amb un agraïment als sindicats, especialment al SICAP, que avui ens acompanyen aquí al públic i que són precisament qui ens han empès per prendre aquestes mesures, no només en aquesta moció, sinó d'altres com una proposta de resolució que Esquerra Republicana va registrar el passat 12 de març i que estem pendents del seu debat a la Comissió de Justícia, que esperem que sigui d'aquí a 2 setmanes i que puguin venir també a acompanyar-nos en aquell debat. I com deia també, un reconeixement a vosaltres. Fa anys ja que ens reunim, que tenim reunions, que entenem la feina que feu i que sabem la dedicació del dia a dia, però també la incertesa de que no sabeu fins quan continuareu amb els vostres llocs de feina. De fet, algunes de vosaltres porteu més de 10 anys en alguns jutjats i seria una pèrdua incalculable que no poguéssiu continuar. I és que quan parlem de justícia, en aquest darrer any hem parlat molt de la llei d'eficiència, ho fem des d'un altre paradigma. Parlem d'una justícia més àgil, d'una justícia més ràpida. Però què passa amb els treballadors i treballadores? Si comentava el company Isaac Padrós, amb aquest procés d'estabilització derivat de la llei 20/2021, no es va acabar de fer bé i, per tant, hi ha molts treballadors i treballadores que encara no poden optar a la plaça que els hi pertoca. I això és un greuge, sobretot per la justícia catalana. Ens trobem en un procés que poden tenir places persones que no coneixen la realitat del nostre territori, que no coneixen la llengua catalana i pèrdua la vàlua de grans professionals com vosaltres, que coneixeu tant la realitat del nostre país, els nostres jutjats, com la nostra llengua i sobretot també el nostre dret. Per tant, ja anuncio que votarem a favor íntegrament de tota la moció. I també agrair al diputat Padrós per l'acceptació de la nostra esmena. A Esquerra Republicana vam registrar una esmena que, de fet, ho vam fer de la mà d'aquest sindicat, del SICAP. Vam parlar amb elles i ens van proposar incorporar aquesta nova esmena. Així ho vam fer i, per tant, agrair al diputat perquè ha estat acceptada i esperem que avui pugui ser aprovada. I no és més que donar compliment al que disposa l'ordre de justícia 141/2017 perquè fa a l'ordre de cessament del personal interí dels cossos generals del Servei de l'Administració de Justícia de Catalunya i garantir el seu manteniment en la futura regulació que ha de substituir a l'actual. Sé que moltes i molts de vosaltres esteu patint perquè no sabeu si aquest mes de juliol, per exemple, serà el vostre darrer. Esperem que no sigui així. Per això la importància i la urgència d'aquesta moció, que aquest Parlament
pugui aprovar avui aquesta moció, pugui donar-vos el nostre suport i reconeixement i que el departament no faci aquest cessament, perquè si la justícia és lenta i no funciona, sense vosaltres seria impossible. Així que moltíssimes gràcies per la feina que feu cada dia i esperem que avui aquest Parlament estigui a l'alçada amb l'aprovació d'aquesta moció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada. I per defensar les esmenes presentades pel grup Socialistes i Units per Avançar té la paraula la diputada senyora Lídia Ferrer Ferrer. Gràcies, president, conseller, diputats, diputades i membres del CICAP que ens acompanyeu. Bona tarda a tothom. Esta moció se dirigeix específicament al personal interí que fa anys que sabem que contribuïu al sosteniment de l'administració de justícia, que la coneixeu bastament i que ja heu aportat experiència, criteris i compromís. Des del nostre grup parlamentari compartim aquesta realitat i per això ho entomem amb rigor i no ens posarem de perfil. Anem directament a tractar punt per punt els punts de la moció que ha presentat Junts. En quant al primer punt, nosaltres també defensem i votarem a favor de que s'han de fer públiques les dades completes i desagregades sobre l'impacte real dels processos d'estabilització. Cal saber què ha passat, cal detectar les disfuncions i cal corregir tot allò que no funciona. Però això s'ha de fer sempre amb respecte a la protecció de dades i personals i amb una voluntat clara de fer una transparència útil, no simplement decorativa. Pel que fa al segon punt, també compartim que cal revisar jurídicament els efectes que aquests processos han tingut a la pràctica. Si hi ha coses que no han funcionat prou bé, evidentment que s'han de revisar. I si cal defensar canvis normatius davant de l'Estat perquè la resposta a la temporalitat sigui més efectiva, més proporcionada i més dissuasiva, també s'ha de fer. Ara bé, sempre dins del marc legal vigent. No podem prometre solucions que després no s'aguanten jurídicament. El conseller ho va explicar a la interpel·lació. Aquí conflueixen tres realitats. Una realitat estructural, un procés d'estabilització que s'ha creuat i un tercer factor, que és la Llei Orgànica 1/2025. Este diagnòstic és important per ajudar-nos a crear un marc mental on situar-nos i així evitar simplificacions, perquè tot això ens porta a parlar al punt tercer de la moció, que per a mi, sens dubte, és el més delicat. I aquí nosaltres hem de ser molt clars. No podem donar suport a mesures que pretenen garantir la continuïtat automàtica del personal interí o aturar cessaments per l'únic fet de tenir més antiguitat i perquè això sí que s'allunya del marc legal vigent. No es poden imposar solucions que facin impossible la cobertura reglamentària de places ni es pot alterar el règim de selecció, provisió i cessament al marge dels principis d'igualtat, mèrit, capacitat i publicitat. Ara bé, això no vol dir menystenir el valor del coneixement acumulat. Ben al contrari. L'experiència, l'arrelament, la llengua catalana i els sistemes propis són elements que tenen un valor real al qual hem de preservar. I aquí entrem al punt quart de la moció, que nosaltres ens abstindrem, perquè la Generalitat ha d'actuar allà on té competència i ha de defensar aquests elements allà on la competència sigui estatal. Aquest és el camí que dona resultats. Per això ens semblava, per aquest motiu, ens semblava encertat esmenar el text, ajustant-lo al marc competencial i poder tenir una aplicació efectiva, però Junts no ens ha acceptat l'esmena que presentàvem. I el mateix diem del cinquè punt, del que tampoc ens han acceptat l'esmena i en aquest votarem en contra, perquè malgrat que podem coincidir en el fons, en el sentit que el diàleg amb el personal i amb les organitzacions representatives és realment imprescindible, també s'ha de fer dins de la mesa de negociació corresponent i amb la representació sindical que pertoqui. No cal inventar res de nou, sinó fer bé el que ja tenim. I una altra cosa que vull remarcar és que el departament ja està fent passos en la bona direcció. S'estan revisant eines internes, ajustant criteris de gestió de borses, buscant fórmules per millorar la cobertura de baixes i s'està incrementant les dotacions estructurals. Per tant, no estem davant d'un relat buit. Hi ha actuacions concretes per reforçar el servei i per donar resposta a les mancances detectades. Sobre el sisè punt ho esmenàvem perquè evidentment que cal retre comptes sobre la temporalitat, les vacants, els cessaments, les reincorporacions i les necessitats del personal. Però aquesta informació ha de ser agregada, ha de respectar la protecció de dades i ha de tenir una periodicitat raonable. Per això a nosaltres ens semblava més adequat un informe anual que no pas trimestral, però en tot cas acceptem els 6 mesos que han pogut transaccionar.
En quant a l'esmena d'addició d'un 7è punt, nosaltres ens posicionarem en contra, ja que en aquest cas la llei 2021 i l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que són un rang superior de llei sobre l'ordre, ens diu que això no és aplicable. I, en definitiva, pensem que el Departament està afrontant una situació complexa amb responsabilitat i voluntat de millora. Transparència, sí. Revisió de disfuncions, també. Reconeixement del valor del personal, per descomptat, però també legalitat, marc competencial i una gestió seriosa que no prometi allò que no pot garantir. I aquest és, al nostre entendre, l'enfocament correcte per donar resposta a aquesta moció. Gràcies. Ara és el torn perquè els grups parlamentaris que no hi han presentat esmenes puguin fixar la seva posició. En primer terme, per fer-ho, té la paraula en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya el diputat senyor Pere Lluís Huguet i Tous. Moltes gràcies, president. Bones tardes, conseller, diputats. També saludar els membres del sindicat SICAP que ens acompanyen avui aquí amb aquest debat. I, en primer lloc, agrair al diputat Isaac Pedrós la presentació d'aquesta moció. Realment és un problema seriós que ens trobem, però també li tinc de dir que no és la solució. El contingut és molt més complex. La funció pública en tot l'Estat té greus problemes, sobretot arrel de la llei d'estabilització. I m'agradaria agrair-li també al diputat Pedrós que al final hagi vingut a el que diu el Partit Popular. Miri, a mi m'agrada molt llegir el diari de sessions. No, ja poden riure, perquè a mi no em fa cap gràcia això, els dic en sèrio, això no fa cap gràcia. Mirin, quan es va tramitar la llei 20-2021 al Congrés dels Diputats, el Partit Popular va advertir que passaria tot això a vostès, exactament a vostès. I sap què van fer vostès? A les esmenes del Partit Popular, que deien precisament que l'efecte seria el contrari, ho diu l'exposició de motius de la seva moció. Ho diu l'exposició de motius de la seva moció, de que l'efecte de llei seria el contrari. Això es va defensar pel Partit Popular amb les esmenes. Sap què van fer vostès? Votar en contra. Votar en contra. I van recolzar el Partit Socialista i van votar a favor del text de la llei. I ara ens diuen que la llei produeix l'efecte contrari. Clar, els hi vam advertir, els hi vam dir. Llegeixin el diari de sessions del Congrés, és molt interessant. I escolti'm, vull dir, la solució és molt més complexa del que inclou la seva moció. La llei 20-2021 és un nyap. És un nyap que es va fer, com sempre, com és habitual, sense consens, sense acceptar cap esmena. No es va acceptar cap esmena del Partit Popular, que precisament preveien que passaria això. Miri, una nefasta gestió del ministre Òscar López i una sentència del TJUE d'abril del 2026 que complica tot el sistema. A més, una última sentència del Tribunal Suprem que, a més, parla de com es té de fer. Escolti'm, tenim que buscar una solució. Efectivament, no podem prescindir del coneixement de la gent que està treballant anys en interinatge a l'administració de justícia o en qualsevol administració. Hem de buscar una solució, però no és aquesta la solució. La solució, com diu la sentència del Suprem, és buscar els principis constitucionals, igualtat, mèrit i capacitat, i traspassar-ho perquè els interins puguin tindre una solució. I aquesta és la solució, la que proposa el Partit Popular i la que va proposar el Partit Popular. Per tant, recolzarem una part de la moció, amb uns altres ens abstindrem perquè creiem que no és la solució, però sí que li volem agrair entomar aquest problema seriós que hi ha a la nostra administració de justícia. I, efectivament, a la nostra administració de justícia encara es veu més agreujat per la situació que ens trobem. I avui, a més, ja que està aquí el conseller, vull dir, fa poques hores ha sortit la notícia de que el Consejo General del Poder Judicial ha protestat perquè el senyor Bolaños acaba de denegar l'autorització per la pròrroga de 62 jutges de reforços. Espero que no estiguin els de Barcelona dels jutjats del penal. Espero que no hi siguin. Però, vull dir, aquesta és la situació en què ens trobem a l'administració de justícia, amb el personal de l'administració de justícia. A mi m'agradaria, sincerament m'agradaria,
que el criteri que ha utilitzat el Partit Socialista per incrementar un 106% el personal dels consulats aquest any per tramitar ràpidament la llei de nets, ho utilitzéssim a l'administració de justícia. També incrementéssim amb un 106% el número de funcionaris a l'administració de justícia. Perquè, escolti'm, com ha dit aquest matí el president, no tenim por a perdre eleccions. Cap por tenim al Partit Popular a perdre eleccions. Perquè, escolti'm, les últimes, Galícia, Extremadura, Aragó, Castilla i Lleó, Andalusia i les del 23, les va guanyar en aquest país el Partit Popular. Potser els que tenen por de perdre unes eleccions i de governar en contra de la majoria del Congrés dels Diputats són vostès, el Partit Socialista. Moltíssimes gràcies. En nom del grup parlamentari de Vox en Catalunya té la paraula el diputat senyor Sergio Macián de Grez. Bien, gracias, presidente. Buenas tardes, señoras y señores diputados, señor conseller Espadré. En esta moción se abordan los efectos de los procesos de estabilización del personal en la Administración de Justicia de Cataluña. Lo primero que conviene recordar, porque parece que algunas veces unos lo olvidan, es que en España el acceso a la función pública se rige por los principios de igualdad, mérito y capacidad, como prevén la Constitución española y el Estatuto Básico del Empleado Público, y se hace a través de procesos selectivos de oposición y de concurso-oposición. Este sistema es una garantía tanto para la Administración como para los candidatos a una plaza pública. Para la Administración porque garantiza la neutralidad política y la selección de los candidatos mejor preparados a través de pruebas objetivas e iguales para todos. Y para los candidatos porque pueden acceder a una plaza pública confiando en su esfuerzo y en sus méritos sin importar ni su condición social o económica ni sus apellidos. Bueno, salvo que te apellides Sánchez Pérez Castejón, como el hermano de P.S., en cuyo caso ni oposiciones ni gaitas, te dan la plaza directamente aunque no sepas ni siquiera dónde está tu puesto de trabajo. Dicho esto, en España, tanto el Gobierno de la Nación como el Gobierno de la Generalitat pues efectivamente han abusado del empleo público temporal de una manera escandalosa e irresponsable, con tasas de temporalidad entre el 30 y el 35% del empleo público. Por eso Europa obligó a reducir dicha tasa por debajo del 8% y en España se aprobó la Ley 20/21 de medidas urgentes para reducir la temporalidad del empleo público. El Tribunal de Justicia de la Unión Europea y el Tribunal Supremo ya se han pronunciado sobre los procesos de estabilización derivados de dicha ley y han recordado dos cosas muy importantes. Por una parte, que no cabe convertir automáticamente en fijo a un empleado público por el mero hecho de haber sufrido abuso de temporalidad. Y por otro lado, que los interinos que hayan sufrido abuso de temporalidad pues pueden reclamar la indemnización y otras medidas reparadoras que estimen oportunas. Y cabe preguntarse, ¿qué opciones les quedan a los funcionarios interinos que no han podido estabilizar y a los letrados de la Administración de Justicia sustitutos, respecto de los cuales, por cierto, el Tribunal Supremo ha anulado la oferta pública de estabilización de 96 plazas al estimar el recurso de asociaciones profesionales como el Colegio Nacional de Letrados de la Administración de Justicia, al que pertenezco, como la Unión Progresista de Secretarios Judiciales? Y esta es la cuestión mollar, nuclear, de la moción, que pide un plan que garantice la continuidad del personal interino de larga duración que no ha estabilizado y de los letrados de la Administración de Justicia sustitutos. Desde Vox solo queremos recordarle a Junts y al conseller que cualquier plan, por más bien intencionado que sea, pues no puede establecer privilegios para nadie y ha de respetar los principios de igualdad, mérito y capacidad establecidos en nuestras leyes. Por tanto, los afectados entendemos que tienen tres opciones. Por una parte, participar en los procesos ordinarios de selección, de acceso a los distintos cuerpos de la Administración de Justicia, como por cierto hemos hecho los funcionarios de carrera y como están haciendo actualmente miles de opositores que tienen el mismo derecho a optar a esas plazas que los funcionarios interinos y los sustitutos, reclamar a la Administración las oportunas indemnizaciones y otras medidas pertinentes, como hemos dicho, pero sin que en ningún caso exista derecho a la fijeza de la plaza o a la consolidación automática de la misma, y continuar siendo nombrados como sustitutos o interinos cuando proceda. Y aquí sí es necesario decir, en línea de lo que apuntaba Esquerra Republicana con esa enmienda que supone la añadidura de un nuevo punto séptimo a la moción, que el nombramiento de los interinos, señor conseller, tiene que hacerse siempre con seguridad jurídica y contando con la antigüedad y con la experiencia de los interinos, porque la Generalitat
en muchas ocasiones está cesando a los funcionarios más antiguos y nombrando a los más recientes de la bolsa, seguramente por cuestiones económicas, pero dejando desamparados a miles de trabajadores con más antigüedad y con más experiencia. Nosotros apoyamos que el cese, en su caso, de producirse, ha de comenzar, en primer lugar, por aquellos interinos que hayan sido nombrados en fecha más reciente. Per acabar, em vull referir al punt quart de la moció sobre quin paper ha de tenir el català als processos de selecció del personal de l'Administració de Justícia a Catalunya. I des de Vox hem de dir que mai permetrem que la nostra estimada llengua catalana sigui un instrument per trencar la igualtat que tots els espanyols tenen garantida en l'accés a la funció pública a tot el territori nacional. El català pot ser un mèrit proporcional, de fet, alguns el tenim reconegut, però mai ha de ser un requisit excloent. Moltíssimes gràcies. En nom del grup parlamentari Comuns té la paraula el diputat senyor Andrés García Berrio. Gràcies, president, conseller, diputats, diputades, representats del sindicat SICAP, del Sindicat Català de Treballadors Públics. Avui estem debatent aquesta moció presentada pel diputat Isaac Padrós, a qui volem agrair la seva presentació. Aquest sindicat que ha realitzat la major part, o jo diria que la pràctica totalitat, de reivindicacions que s'han traslladat a través de la moció, ja l'hem debatut en diferents ocasions. De fet, el propi sindicat ha pogut comparèixer a la Comissió de Justícia i Qualitat Democràtica d'aquest Parlament i entenem que és necessari trobar solucions. I ho portem dient ja des de fa mesos i avui estem aquí debatent un altre cop una moció perquè la situació no s'ha solucionat. I, de fet, n'hi ha moltes persones que fa molt de temps que estan treballant a l'Administració de Justícia, que estan en una situació absolutament delicada i aquí, conseller, calen solucions i també per part del ministre de Justícia del Govern. Perquè tenim una situació que s'ha de poder garantir i solucionar. Necessitem una ampliació de jutges, jutgesses i fiscals i, de la mateixa manera, necessitem una ampliació real i efectiva de places de treballadors de l'Administració de Justícia i de lletrats de l'Administració de Justícia. I és en aquest sentit en el que nosaltres plantegem que, tot i haver arribat a un acord per l'ampliació fins a 350 noves places de personal de l'Administració de Justícia, no és suficient i no dona com per garantir que l'Administració de Justícia sigui un servei públic de primer ordre. I és en aquest sentit que què millor que trobar les solucions perquè aquelles persones treballadores que ja fa molt de temps, en molts dels casos, que es dediquen i que tenen aquests coneixements, es pugui fer i es pugui garantir una via per assentar la seva experiència al nostre sistema i al nostre model. I és en aquest sentit que donem suport a la moció. Per un costat, entenem que és important presentar les dades públiques completes i desagregades sobre l'impacte real dels processos d'estabilització a l'Administració de Justícia a Catalunya. És important tenir clar quin és el marc en el que ens hem mogut durant molt de temps d'abús de la temporalitat, és a dir, que a més la situació que estan patint ara mateix aquests treballadors i treballadores ve després d'anys d'abús d'aquesta situació de temporalitat, amb la qual cosa hi ha d'haver-hi una responsabilitat clara i efectiva per part de les administracions. Després, efectivament, cal aprovar un pla de protecció, rendició i retenció del coneixement acumulat als jutjats catalans, amb mesures específiques per garantir la continuïtat del personal interí de llarga durada, dels professionals amb experiència d'arrelament i els lletrats i lletrades de l'Administració de Justícia substituts, evitant que
es quedin fora d'aquesta situació. També cal garantir l'antiguitat i que es tingui en compte i també s'han de prendre mesures per garantir el català i que també efectivament puguem caminar cap a un model on en realitat el català pugui acabar sent un requisit real i efectiu per poder treballar a l'administració de justícia a Catalunya. Llavors, en aquest sentit, simplement, un cop més, plantejar que donarem ple suport en aquesta moció i que també donem suport al treball i a la lluita que estan duent a terme aquest sindicat i d'altres per millorar la situació dels treballadors de la justícia interins i els lletrats i lletrats de l'administració de justícia substituts i, efectivament, també per la resta de sindicats, pel conjunt dels treballadors i treballadores d'un sistema d'administració de justícia que necessita que, tal com hem aprovat en aquest Parlament, caminem cap a un pacte efectiu i real per garantir que l'administració de justícia sigui un servei públic de primer ordre, cosa que, lamentablement, a dia d'avui encara no hem aconseguit que sigui. Gràcies. En nom del grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Defensem la Terra té la paraula el diputat senyor Xavier Pellicer i Pareja. Bé, gràcies, president. Bona tarda a totes i a tots de nou. Bona tarda, conseller. I bona tarda als treballadors i treballadores mobilitzats i en lluita de l'àmbit de l'administració de justícia. Agrair-los de nou que siguin aquí, agrair-los la paciència per de forma reiterada anar traslladant als grups parlamentaris i al Parlament que hi ha una problemàtica damunt la taula i que no s'ha resolt i que hem pogut discutir en successives comissions, hem pogut discutir en successives compareixences i ara estem discutint aquí al Parlament. També agrair al diputat Pedrós i a Junts que hagin portat aquest debat aquí i demanar-los disculpes, tot i que no sigui responsabilitat nostra, perquè això no s'hagi resolt encara. Perquè el que a nosaltres ens sembla que és una evidència és que no es pot culpar els treballadors i treballadores d'un problema de l'administració. I l'abús de temporalitat, la falta d'oposicions durant molts anys, la falta de solucions en tots els àmbits de l'administració no són una responsabilitat dels treballadors i treballadores de l'administració. És una responsabilitat del govern i en aquest cas és la seva responsabilitat, conseller. No l'ha creat vostè, concretament, bé, diria que no, perquè com a mínim en aquesta etapa de govern, en tot cas, però és una responsabilitat dels successius governs. I és una responsabilitat per les quals s'han de trobar solucions. I em sembla, com deia la portaveu del PSC, que fer-ho darrere o amagar-se darrere aquesta pàtina de legalitat, marc competencial i gestió seriosa no és seriós quan no s'ha actuat amb legalitat dins el marc competencial i amb gestió seriosa fins ara en tants i tants àmbits de l'administració i concretament en l'àmbit de l'abús de temporalitat. Perquè si anem a la legalitat, anem a la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que és clara i nítida i parla de l'abús de temporalitat i parla de com s'ha d'actuar davant l'abús de temporalitat. I per tant veiem si les lleis en clau d'estat i si les lleis en clau catalana respecten aquesta sentència. A nosaltres ens sembla que no. A nosaltres ens sembla que el que planteja la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea respecte a l'abús de temporalitat és nítid i és clar. I els processos que vostès han tirat endavant no respecten aquesta sentència. Per tant, si parlem de legalitat i de marcs i de rigorositat, parlem del tot. Dit això, compartim absolutament, bé, votarem a favor de tota la moció, compartim absolutament que l'Administració de Justícia a Catalunya afronta moments de transformació profunda i que això genera preocupació entre els professionals. Compartim també que s'ha de transformar l'Administració de Justícia, és a dir, és un desastre el funcionament del jutjat. Això ho diu qualsevol advocat o advocada, ho diu el personal de l'Administració i calen canvis i transformacions. Calen novetats legals, s'aprova una nova llei, d'acord, però s'ha d'aplicar de tal manera que millori la situació i s'ha d'aplicar de tal manera que pel camí no perdem bous i esquelles. Davant d'aquesta situació, si hi ha uns treballadors i treballadores que han patit abús de temporalitat, que de forma reiterada han denunciat que hi ha una situació concreta que cal resoldre, no cal fer altra cosa que buscar solucions. Ni tan fàcil ni tan difícil com això. I el que és evident és que no s'han trobat aquestes solucions. A nosaltres ens sembla que és evident i pensem, conseller, que vostè també ho compartirà, que cal preservar el coneixement actual, que cal preservar l'experiència, que cal preservar l'arrelament, que un dels principals hàndicaps dins l'Administració de Justícia és la qüestió de la llengua catalana i, per tant, si una sèrie de treballadors i treballadores amb una experiència i una antiguitat poden ajudar a preservar-ho, és important mantenir-los i cal també
apostar perquè la qüestió territorial tingui un pes. És a dir, és obvi que l'administració de justícia forma part d'una estructura estatal, malgrat nosaltres no ho volem o malgrat no ens agradi, però cal buscar solucions aquí, perquè si no encara estarem empitjorant molt més, no només la qüestió d'experiència, sinó una qüestió tan fonamental com és la llengua. Per tant, a nosaltres ens sembla que cal buscar solucions, cal buscar-les de forma immediata, ens sembla que el govern no ho ha fet bé, els successius i els anteriors tampoc, però el seu tampoc, per tant l'emplacem i pensem que aquesta moció pot ser una oportunitat perquè s'hi posin de debò i busquin solucions reals i, en definitiva, el que està demanant aquesta moció, el que estan demanant els sindicats i el que estan demanant els treballadors i treballadores és dades, és transparència, és diàleg, és poder parlar amb els sindicats de com es resolen aquestes qüestions i poder trobar les solucions necessàries no només per aquests treballadors i treballadores, sinó també per millorar i per fer avançar el sistema de justícia, que crec que és una qüestió que ens competeix a totes i a tots. Gràcies. I finalment, en nom del grup parlamentari mixt, té la paraula la diputada senyora Rosa Maria Soberana i Bonet. El procés d'estabilització de la justícia havia de servir per corregir l'abús de temporalitat de l'Estat que ha mantingut reiteradament. Tal com s'està aplicant, es corre el risc de provocar un greu perjudici, de substituir professionals amb experiència arrelats al país i coneixedors de la tasca que es desenvolupa als nostres jutjats per funcionaris provinents de l'Estat que molts d'ells ni coneixen la llengua ni el dret civil català. Per Aliança Catalana, la justícia no és una qüestió administrativa, és l'estructura del bon funcionament del país. Per això defensem preservar el coneixement acumulat, la memòria institucional i l'arrelament territorial dels treballadors que durant anys han mantingut i sostingut el funcionament dels jutjats catalans. També denunciem que el govern de la Generalitat ha actuat amb submissió davant les decisions imposades per Madrid, sense defensar els interessos dels professionals catalans ni dels drets dels ciutadans. La doctrina del Tribunal de Justícia de la Unió Europea diu que cal sancionar l'abús de la temporalitat. Si el dret europeu ofereix més garanties als treballadors públics que la interpretació restrictiva de l'Estat espanyol, la Generalitat té l'obligació d'esgotar totes les vies jurídiques i defensar-los. I per nosaltres, per Aliança Catalana, és irrenunciable la llengua catalana. El català és el nervi de la nació i també ha de ser la llengua habitual de l'administració de justícia. No podem acceptar que la substitució de personal interí acabi reduint encara més la presència del català als jutjats. Exigim que el domini de la nostra llengua i el coneixement del dret civil català siguin requisits imprescindibles per ocupar places als jutjats de Catalunya. Reclamem transparència i exigim dades públiques sobre l'impacte dels processos d'estabilització, una auditoria independent dels seus efectes i compareixences periòdiques del govern perquè doni explicacions davant d'aquest Parlament. Reclamem la justícia al servei de Catalunya, amb professionals arrelats al territori, respectuosa amb els drets laborals, compromesa amb la llengua catalana i lliure de despersonalització que imposa la dependència de l'Estat. Aliança Catalana donarem suport a totes aquelles iniciatives que protegeixin els treballadors arrelats, que garanteixin el català als jutjats i que reforcin l'administració de justícia veritablement al servei de la nació catalana. Moltes gràcies. I finalment, per posicionar-se sobre les esmenes, té la paraula el diputat senyor Isaac Pedrós i Suárez. Molt bé, gràcies.
Gràcies, president. En primer lloc, gràcies a tots els grups que ens donaran suport. Senyor Huguet, i sé que no han presentat esmenes, però amb tot el respecte no cal que ens agraeixi res. Junts per Catalunya tenim criteri propi i sabem quan, on i per què hem de donar suport a una mesura o no. De fet, li recordo que la política és dinàmica, no és estàtica. Diputades Balsera i Ferrer, gràcies per les esmenes presentades. Junts per Catalunya acceptem de bon grat l'esmena d'Esquerra d'aquest 9.7 i pel que fa a les esmenes del PSC i Units per Avançar, rebutgem les esmenes 1 i 2 i, com bé saben, hem transaccionat l'esmena 3, que fa referència al punt 6. L'hem transaccionat amb bona entesa i predisposició. De fet, hem canviat trimestral per semestral. La resta del text no l'hem acceptat de cap manera, donat que debilita el control parlamentari altra vegada, senyors del PSC. A grans trets, són 3 esmenes orientades a buidar d'efectes pràctics la moció. Per tant, no gràcies. I, de fet, diputada Ferrer, vostè ha dit que votarà en contra d'alterar l'ordre de cessament. Però això és exactament, acabo, president, això és exactament el que veritablement està fent el departament, alterar l'ordre. I l'ordre en vigor és que cessa primer el que és nou i el que està fent és cessar el més antic, i en molts casos fins i tot de forma arbitrària. Però si té dubtes, li proposo que parli no només amb el conseller, sinó amb la senyora Yolanda Aguilar, i si no hi vol parlar, demà al dematí llegeixin la premsa. Diputats, aquests mesos, treballant colze a colze amb els companys, amb els professionals de l'Administració de Justícia interins, he copsat quelcom que molts de vostès no transmeten i amb aquests 2 anys que porto aquí d'experiència crec que no arribaran a transmetre mai. Em refereixo al compromís amb el que fan, com ho fan i per qui ho fan. Gràcies, companys de SICAP Justícia, pel vostre compromís amb l'arrelament, amb el català, amb el servei públic, amb la justícia i amb Catalunya. La vostra manera de fer país és la mateixa manera de fer país de Junts per Catalunya. Moltes gràcies.